Hola a tots i benvinguts a aquest canal de República Juganera, que és com hem batejat aquest canal, i que tot just inaugurem, i on ara en aquest vídeo us volem presentar una miqueta de què anirà, no? Bàsicament anirà de jocs de taula. D'aquí que es digui República Juganera. Bueno, però podia donar lloc a dubtes. Podia ser de... No, jocs de taula. Doncs ja ha quedat clar. Anirà de jocs de taula. Nosaltres fa anys que juguem i no ens considerem experts, però sí que tenim cert bagatge i això ens dona la comoditat per poder explicar les nostres experiències, compartir-lo, ensenyar els jocs que tenim, com es juga... Fer arribar també aquesta afició a gent que potser no és conscient de que potser li agrada. Saps? Perquè hi ha gent que és molt reàcia, és que a mi els jocs de taula... Bueno, doncs potser, saps? Si podem aconseguir que algú passi a ser un jugón o un juganer, com es diria en català, doncs jo ja em dono per satisfet. Val? Però aquest vídeo en realitat el volíem fer com una espècie de declaració d'intencions inicial perquè quedi constància dels objectius que tenim amb aquest canal, que primer de tot és que ens volem passar bé. I sí. Però una de les coses importants que sí que tenim clares és que tot el contingut que farem serà en català. Sí, perquè és l'idioma en el que ens comuniquem nosaltres, és l'idioma en què juguem, i tot i que els jocs, evidentment, que tenim no estan en català, la major part estan en castellà o en anglès, doncs sí que ho retransmetrem i ho gravarem i els tutorials i tot el que fem ho farem en català. Que ho sapigueu. Què trobareu al canal? Sí, ja ho he dit una miqueta, ja m'he avançat. Sí, els tutorials... Gameplays. Sí, partides directament, recomanacions, informació... Novetats, sí, sempre que... Si tenim, que és el més important, el temps i diners per poder adquirir totes les novetats que van sortint o poder-les provar i això, doncs, per poc que puguem, doncs ho intentarem pujar al canal, però ja us ho diem ara, no? Que sobretot la idea és dels jocs que tenim, anar-los ensenyant, no? Jocs... Que tenim, vull dir, te n'acabes de comprar 3, també. Bueno, clar, sí, van entrant. Tenim, vull dir, te n'acabes de comprar 3, també. Bueno, clar, sí, van entrant de nous. Sí, però bueno, que trobareu de tot i anirem pujant al nostre ritme, però la idea és, això, anar fent créixer el canal i poder fer arribar tots aquests jocs a tota la gent que ens vulgui escoltar. També és important que si teniu el que ens esteu mirant, dubtes o crítiques... Propostes. Constructives, sí. Propostes sobre si voleu que parlem d'algun joc en concret o us ha quedat algun dubte d'algun joc que haguem explicat o heu vist que hem comès algun error. En aquest tutorial heu dit això i en realitat no és així, doncs nosaltres estarem pendents per arreglar-ho, però la nostra intenció és fer-ho tot el bé que sabem. Sí. Els tutorials volem que siguin tutorials, o sigui, explicar en detall el joc. Sí. Val? Però això, que el que deia, que si teniu qualsevol d'aquestes aportacions a fer, ho podeu fer ens ho feu arribar als comentaris del vídeo. O també al canal d'Instagram de República Juganera. Que també acabem d'estrenar. Sí, és un projecte que tot just acaba de començar i a veure on arribarem. Bueno, i ja està, no? Jo ho deixaria aquí. Ens despedim i ens veiem al primer vídeo, no? Hem de dir la nostra frase, no? Ah, sí. No volies escaquejar? No, que va. Doncs fins aquí aquest vídeo, us esperem i recordeu, no deixeu de jugar. Però més natural que això... Sí, no?